En algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Benvolguts oients, sóc Alicia Catalán i estic de nou amb vosaltres per compartir experiències que ens ajudin a avançar a la trobada d'una nova sortida del sol. Avui vull parlar-vos de salut. El teu millor capital és la teva salut. Si és bona, no la malgastis. I si no ho és, no l'espatllis més. Normalment, quan enviudem, i especialment si quedem sols, perdem el control de la nostra alimentació. Ens fa cosa menjar sols. He de reconèixer que per a mi ha estat una de les proves més dures. Si menges al lloc de sempre, els records et pensen i et treuen la gana. És un recordar continu els àpats en comú. Lo agradable que era comentar les incidències del marit del treball o si era el sopar els moments viscuts al llarg del dia i trobades amb amics o companys. Si eres qui solia cuinar, els records et porten a la ment els elogis del teu bon fer a la cuina. Si per contra solies ser el comensal, recordar el menjar fumejat i saborós servit amb amor també pot resultar dolorós. Això ens porta, almenys en el meu cas, a canviar de lloc, d'hora i fins i tot d'hàbits alimentaris. Menjar sol mai és agradable, encara que visquis acompanyada. Pel que fa a la preparació dels aliments, fer un dinar o un sopar per una persona sola és gairebé ridícul. Aquesta circumstància ens pot portar a situacions almenys inconvenient. Una d'elles és el picar entre hores. Això pot portar-nos a un augment de pes, colesterol, hipertensió i hem de tenir compte amb això. L'altra situació gens positiva és que per tal de no tocar els fogons, perquè ens sembla absurd cuinar per un, mengem qualsevol cosa o menjar sols precuinats, gens saludables en excés. La veritat és que quan un cos i una ment travessen moments difícils i amb malestar, ja que és així com ens sentim moltes vegades, no hi ha res com una sopeta calenta, un puré de verdures que tant entona i nodreix el nostre organisme, o un bon plat de calent. En la compra dels aliments també tenim altres problemes semblants. Com abans comprava més quantitat, les primeres vegades que hem de comprar només per un, i jo diria que algun temps més que les primeres vegades, quan tornem a casa ens trobem que hem comprat per omplir la nevera sencera i com no tens ganes de cuinar i amb prou feines de menjar, al final acabes menjant les verdures i les fruites envellides. El que vol dir que els seus nutrients no estan complerts i, a més, has de llençar les escombraries el que se't va fent malbé. Aquesta situació et porta a l'altre extrem. Comprar menjar precuinat, congelat o en conserva. És més fàcil, simplifiquem la forma de cuinar i després cal netejar menys. És cert, però menges pitjor. I a més, com no estàs acostumada o acostumat, la teva salut se'n ressent. Repassem una mica, per exemple, els sopars. Què va sopar ahir a la nit? Quina opinió et mereix aquest sopar? Tal vegada unes galetes, un got de llet, un consomé de sobre o, en el millor dels casos, una amanida? Jo us entenc. Em passa el mateix. És el final del dia i esteu cansats de lluitar amb vosaltres mateixos per sobreviure els records que s'amunteguen. Doncs vulguem o no, el sopar era un dels millors moments del dia en el passat. L'hora de reunir-nos i explicar-nos amb tranquil·litat els incidents de la feina, econòmics... Però, i ara? Ara ens toca ser amables amb nosaltres mateixos. Escolteu música mentre sopeu, o millor, programes a la ràdio. N'hi ha de molt interessants. També podeu veure alguna selecció de pel·lícules o programes de televisió. I sí, dic selecció, perquè per descomptat no tot és saludable per nosaltres. Hauríem d'evitar al màxim les notícies de successos, accidents, fracassos familiars o altres esdeveniments que ens facin tornar de nou a recordar el nostre dolor i experiència. Procureu veure coses alegres i positives que us aixequin l'ànim i donin color al moment. Si algun o alguna és com jo, que el menjar no m'atrau massa,
us recomanaria fer el que jo he fet. He provat de tenir a mà llibres de receptes de cuina. Sí, ja sé que per a res ve de gust preparar plats elaborats en aquestes circumstàncies. Ja ho hem comentat abans, però la veritat és que veure els colors i la presentació dels plats us pot animar a animar-vos a menjar si esteu desganats, i cuinar és un art que distreu molt si ens hi posem. Podeu aconseguir una macedònia de fruita diferent, amanides diferents de les que teniu per costum. Feu i animeu-vos a menjar coses senzilles però nutritives. Això, sens dubte, és ser amable amb nosaltres. Tractarem de raonar amb nosaltres mateixos això de la motivació. No dubto que entre vosaltres, estimats oients i amics, hi hauran persones que, sent sensibles al tema de el teu millor capital és la teva salut, tinguin la gosadia de cuidar-se. Però hem de reconèixer que és un percentatge baix de viudes i vidus els que s'animen a fer-ho. No som molts ni moltes els que dediquem el temps a cuinar i cuidar la nostra salut per mitjà de l'alimentació, menjant de forma sana, tret que ens quedin fills o familiars a casa. Per això, hem de trobar la manera d'animar-nos a cuinar, emplear temps a pensar i després confeccionar menús amb aliments que ens atreguin i que alhora entonin el nostre cos i relaxin la nostra ment. Procura menjar en un horari regular, no menjar entre hores, seient a l'hora de dinar. Si no és el lloc en què menjaves anteriorment, busca't un altre lloc igualment còmode. Hi ha tauletes a les botigues que pots adaptar a molts llocs de la casa i menjar escoltant la ràdio o veient algun programa seleccionat de la televisió. Seu, encara que et costi. No mengis dempeu a la cuina recolzant-te en la pica pensant lo sola o sol que estàs. No només a la cuina, si més no, tota la casa. Tingues en compte que la teva salut és vital. Si els teus fills ja són adults i independents, no t'has preguntat si no ets capaç de cuidar-te tu mateix, qui podrà cuidar-te? Avui dia, no podem fer que els nostres fills perdin la feina ni la seva vida. No ens podem permetre ser una càrrega. Per això, és molt millor procurar cuidar-nos i ens farà més feliços de ser una ajuda als altres. Siguem amables amb nosaltres. No sucumbeixis a l'enyorança, ni en els menjars ni en altres aspectes. Surt al carrer, viatja, desplaça't encara que sigui al centre de la ciutat, algun poble proper, però no vagis al passat, fa mal. Per descomptat, és molt important, estimat amic o amiga, que no busquis refugi davant el sofriment del record en elements perjudicials per a tu, com les begudes amb alcohol, ja que encara que és cert que sentiràs somnolència, aturdiment i arribaràs a dormir i passarà el temps, quan tornis a la teva realitat de nou, la veuràs més lletja encara i tindràs menys força per fer-hi front de nou. Ja és prou dur ser vidu o vídua, com per a més afeccionar-se a la beguda o qualsevol altre tipus de substància tòxica, perjudicial per a nosaltres, que només aconseguirà enfonsar-nos més. Vull recordar-te que una bona dieta no és difícil preparar. Cal tractar de menjar moltes fruites i vegetals, almenys 5 al dia, moltes amanides variades, cereals, i pel que fa a les proteïnes, millor si són d'origen vegetal. Moltes persones no saben que els llegums barrejats amb hidrats de carboni, com arròs, patata o pasta, constitueixen una proteïna de millor qualitat que qualsevol filet de carn. Investiga. Compra llibres d'alimentació saludable. Si vols mantenir en la teva dieta els productes carnis i peixos, pots incloure a la teva dieta una mica de peix o carns blanques sense greix. Un altre consell més. No abusis del sucre blanc i la pastisseria industrial o les begudes gasoses i la cafeïna, ja que són elements res positius per a la nostra salut. Si ets pare o mare, vídua o vídua, i tens fills a casa, no deixis d'acostar l'alimentació de la família. Involucra els teus fills a la cuina i aprofita l'ocasió per ensenyar-los hàbits sans i trucs que són molt importants per fer més saborosos el menjar. Si mai va ser el teu fort al cuinar i ara tens menys motivació, i has decidit menjar fora de casa, tria restaurants casolans, on el menjar sigui de bona qualitat i els ingredients frescos. Al cap d'uns quants dies et coneixeran i no et sentiràs tan sol o sola. Procura, encara que a vegades és temptador, menjar el menys possible en restaurants de menjar ràpid. En ells s'abusa de fregits i salses saturades. Fuig dels aliments amb potenciadors del sabor i altres components químics. Un altre aspecte importantíssim són les recomanacions d'amics i familiars pel que fa a prendre vitamines, minerals o algun medicament.
Ves abans al metge o a una dietista experta, perquè és qui està preparat i coneix com per donar-te una bona orientació. En fi, amigues i amics, aprofito aquesta ocasió per recordar-vos que Déu, el creador del nostre cos, ens va deixar a la Bíblia recomanacions de com cuidar-nos. Podem veure quins aliments posa a disposició d'Adam i Eva perquè el seu cos estigués sa i nodrit. En el Gènesi 1:29, Déu ens aconsella que mengem fruites, verdures, llavors, vegetals, fruits secs. Notarem un gran canvi si fem cas al nostre creador. Són unes instruccions igual de vàlides avui perquè el nostre cos funcioni el millor possible i també duri més. Aquests són els consells que us vull deixar al programa d'avui. Us emplaço al proper programa amb el desig que avanceu en el camí del dol positivament. Una forta abraçada i fins al proper dia. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.